assistència. Avui és un dia molt important per mi, pel nostre equip. Compartirem amb vosaltres el nostre posicionament, la nostra visió, la nostra estratègia i els projectes que tenim en marxa, que aviat veuran lluny. Però abans de res, volia donar les gràcies al president i als companys de Junta per el vostre suport i la vostra confiança. Significa molt per mi el vostre suport. I també volia donar les gràcies a tot l'equip digital que està avui present, però no us veig ara perquè estic tornant fosc, no? Però pel vostre entusiasme, per la vostra passió i tot el treball que heu dedicat per fer això possible. Estem implantant un canvi de paradigma en la nostra estratègia digital per avançar-nos a la indústria del futbol. No estem únicament en una època de canvis, sinó que estem en un canvi d'època. Els consumidors, els patrons de consum, les tendències i especialment les noves generacions estan consumint l'entreteniment de manera diferent al que nosaltres, o la gent de la meva generació, estàvem acostumats. Estem certament davant d'una economia de l'atenció, on totes les empreses, plataformes, estan competint per una quota d'atenció que dediquem cada dia al nostre entreteniment. És per això que no competim només a la gesta, sinó que competim a les pantalles dels mòbils, de les tablets, dels ordinadors, i els nostres competidors, a part de noms de clubs, tenen noms com Fortnite, Minecraft, Netflix, etc. I davant d'aquesta situació, hem de ser conscients que nosaltres, en el millor dels casos, tenim dos partits, 90 minuts per setmana, i aquestes plataformes estan 24/7. Davant d'aquesta situació, tenim dos postures, no? Ens podem quedar apalancats en la nostra zona de confort, en el nostre lideratge, en la indústria del futbol, amb un risc que algú vingui i ens avalanqui per la dreta. El concepte famós, no?, de la disrupció, com parla, és exactament això. Que algú que tu no tenies identificat, que no està necessàriament en la teva indústria, t'avalanta per la dreta i es menja els teus pastís. Davant d'aquesta situació, podem tenir aquesta postura passiva o bé podem tenir una postura activa i apostar fortament per aquest canvi d'època per fer més gran la nostra marca, aportar nous productes i experiències als nostres seguidors i sobretot per generar una nova font d'ingressos que cada vegada ha de ser més important. La nostra estratègia descansa en dos pilars molt importants. Per fer-ho simple. Per un costat tenim els continguts i per un altre costat tenim les dades. A nivell de continguts, creiem en la intersecció entre l'esport i l'entreteniment. És un fenomen que cada vegada es pot observar més en la nostra indústria, que de fa anys als Estats Units els equips d'esport ja estan implantant. Cada vegada el món de l'esport està mirant cap al món de l'entreteniment, creant continguts en diferents formats, en diferents dispositius, que els seguidors van adoptar. És per això que es va fer una aposta molt important pel projecte que considero més la joia de la corona, que és el Barça Studios. És el primer cop que una entitat esportiva té un estudi d'aquestes característiques per fabricar els continguts que els agrada als nostres seguidors. Posteriorment, us passem un vídeo sobre les estudis i us donem una informació més detallada. L'altre pilar de la nostra estratègia digital són les dades. Quin rol juguen les dades? El coneixement prové d'informació i aquesta informació prové de dades. Tradicionalment, el club hem treballat colze a colze amb plataformes de tercers com Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, etc. Ara, i avui en dia, l'altra aposta que hem fet és incorporar les nostres primeres plataformes. Creiem
que introduint-nos les nostres pròpies plataformes, com les que us ensenyem després, podem tenir un contacte directe amb el nostre seguidor, podem saber quins són els seus gustos, les seves preferències, com, quan i on consumeix els continguts. D'aquesta manera podem donar-los uns continguts més fets a la seva mida. Al final, la relació entre les dades i el contingut és molt simple. Amb les dades obtindrem intel·ligència per saber qui i on estan els nostres seguidors i amb els estudiosos produirem els continguts que s'adaptin millor a les seves preferències. A dia d'avui, digital, els canals digital formen part dels canals de venda del nostre club, estan generant ja sobre uns 100 milions d'euros, que fonamentalment tot és a través de venda online, de marxandatge, de tíquets i alguns actius digitals. I confiem que amb aquesta nova estratègia, on els continguts formen part del core business del Barça, formen part del nostre negoci de forma indivisible, confiem que serem capaços de triplicar aquesta xifra en els propers 5 anys. Aquestes iniciatives digitals, és important tenir en compte que, a part de ser una nova font d'ingressos, com tots els ingressos digitals, té dues característiques. Per un costat, és escalable, o sigui, pots créixer amb els mateixos recursos més o menys any per any, a nivell de facturació, però per l'altre costat no hi ha un límit, clar. És a dir, al final, l'estadi té un número de seients, podem fer una facturació que cada any anem millorant, podem anar optimitzant, però el gran del món digital és que podem generar una nova font que el límit està molt alt i està per explorar. També no hi ha entitat que vulgui ser innovadora i pionera en el món digital que no tingui un bon talent. Nosaltres tenim la gran sort de tenir un equip impressionant de gent que en molts dels casos heu treballat a l'estranger, heu tornat a Barcelona, també heu incorporat gent internacional que s'ha afegit al nostre equip. Personalment estic molt orgullós del nostre equip i estem fent tots aquests projectes, però alhora voldríem ampliar la nostra participació amb l'ecosistema tecnològic i de start-ups de Barcelona, perquè creiem que una corporació com nosaltres, que és líder en una indústria, ha de treballar tant amb empreses grans com Google o Facebook, com també amb l'empresa start-up local. Creiem que tots units fem força. La unió del món de l'start-up i de l'organització més gran dona fruit als productes més innovadors que ens permeten donar experiències més bones als nostres seguidors i alhora estem fent una contribució al ecosistema local. Al final, té un gran poder que té una gran responsabilitat, com deia el tiet de Spiderman. Bé, llavors, també, per últim, dir que tots aquests projectes és la primera versió, és la primera pedra, de qualsevol que crec que es quedarà per molt de temps. Jo estic convençut que d'aquí 20-30 anys el Barça vendrà per internet, tindrà la seva televisió per internet, podria ser la versió número 30, tant de bo sigui així. Això vol dir que serà una bona senyal, i el primer pas el donem avui amb la presentació que a continuació us farem. Moltes gràcies.